Un petit gest, grans canvis. Us volem explicar dues històries que passen a dos indrets molt diferents. Però una història sense l'altra no tindria cap sentit. Volem compartir amb vosaltres el que li passa a en Pau i el que li passa a la Maquena. En Pau viu a l'Europa Occidental i la Maquena al cor de l'Àfrica. Imagineu-vos que som a una farmàcia de qualsevol indret del nostre país. Alguna cosa més? Sí. Un protector d'estómac. És que les aspirines se'm posen fatal. Li posaré un genèric que va molt bé. Quan val? €1,50. Ostres, que barat. No, posi'm d'aquell masticable que anuncien per la tele. És que d'aquest tan barat no me'n fio. Però si és el mateix, l'únic que no té marca. Vostè dirà el que vulgui, però lo barat ho acabes pagant molt car. Una vegada un d'aquests generals... Genèrics. Això, genèrics. Em va provocar una urticària tot el cos. Miri, veu, aquí? Veu? Gràcies. Maquena, he vingut perquè ja fa 4 dies que en Django i la Tendai no apareixen per l'escola i ells no acostumen a fallar tant. Els passa alguna cosa? En Django està malalt, senyor mestre. Va començar amb vòmits i diarrea i ara ja fa 3 dies que gairebé ni menja. Va venir Wanganga i ens va donar un remei d'herbes, però em va dir que si en 3 dies no millorava anés a l'Hospital Nou a demanar ajuda, però està tan lluny que... Maquena, has d'anar a l'Hospital Nou i fer el que et va dir el Wanganga. Però... Has d'anar allà i demanar ajuda, allà tenen medicines i gent preparada que poden curar en Django. A un dia caminant des de casa seva, l'esperava un hospital nou, modern, que tot just havia inaugurat una ONG d'algun país europeu. Ara fa 15 dies que el van tancar. Els metges que el van inaugurar van intentar crear un equip de professionals del país que el pogués portar, però va ser impossible. Allà no tenen eines ni facultats sanitàries i tots els futurs metges també marxen a treballar als països del nord. Occident estava canviant. El ciutadà estava canviant d'actitud a l'hora de prendre's la medicació. Feien més cas del metge No s'automedicava. i no abusaven dels serveis sanitaris. Gràcies a quan va actuar en Pau a la farmàcia, a l'ONG que va anar a l'escola a parlar de l'Àfrica i el directiu, sensibilitzat pel que li va explicar el seu company, persones com la Maquena no caldrà que passin per tot el que ella va passar per salvar la vida del seu fill. Us agrada aquest final? Estaria bé, no?, que les coses funcionessin així? Doncs tot això no passarà fins que tots vosaltres, fins que tots nosaltres canviem d'actitud. Un petit gest, grans canvis.